Benvinguts al programa Un moment d'esplai. En aquest programa tractarem els temes que més preocupen als nostres participants. La setmana que ve anirem a un intercanvi a Berga, els dies 7 i 8 de febrer. Què us sembla aquest intercanvi? Em sembla molt bé, ja que podem compartir les amistats amb diferents nens que també van a un esplai. Molt bé, molt bé. Que vau mirar les fotos de l'anterior intercanvi? No. Bueno, no passa res. Allí haguéssiu vist que van fer gincames, moltes activitats. Bueno, i quantes persones portareu a casa vostra? Que ho sabeu? Potser 2 perquè també tinc un germà. Ah, està bé, molt bé. I que tu també podries participar una mica? Que aniràs a intercanvi? Sí. Sí? I com te planteges aquesta activitat? No ho sé. No sé. Però vas a divertir-te, suposo. Sí. D'acord. Bueno, quan vinguin els participants a casa vostra, què penseu fer? Doncs donar-los una bona imatge i que veguin que els de l'esplai per som i tenim classe. Home, per suposat que tenim classe, no, això no ho podem dubtar. I ara, passant del tema de l'intercanvi, vosaltres heu anat de colònies, veritat? Sí. I què us han semblat? Pues Correctes. Aquest any hi ha hagut un canvi a la distribució de l'esplai. Ara hem dividit els grups en 3 grups. Ara hi ha matins, tardes, after esplai i el grup de joves. 3 per petits i el de més grans. Sí. Què us ha semblat que atrasessin un any això de campaments? Vosaltres teníeu ganes, no?, d'anar de campaments ja? Sí. I això com us ha afectat? Home, Pues malament. ja que vam provar l'experiència aquella nit a tendes, ens va agradar i voldríem fer-ho, però vam anar allà amb il·lusió perquè ens diguessin que aniríem de campaments i doncs no va ser així. Però també està bé perquè ara fem activitats diferents i també és molt xulo. Sí. Bueno, també us heu de plantejar que ara tindreu un any més d'anar de colònies i un any més de campaments. Estareu un any més a l'esplai de Passomi i això és un punt important. Sí. 4 anys quants porteu, anys de colònies? 6. Bueno, ara 6. Sí, de colònies? 6 també. Molt bé, des de petitets que veniu. Molt bé, molt bé. Doncs ara tindreu aquest any, l'últim any de colònies, i 4 anys de campaments. Què sabeu com van els campaments? No, bueno, ens han explicat que les activitats són més divertides perquè ja són més grans i et poden parlar més com un amic, no com un professor. Sí, però abans has tret el tema de que dormir en tenda un dia, doncs sí, està molt bé, però al cap de 10 dies, tu creus que acabaràs cansat de la tenda? No sé, ho tindríem que provar. Ah, bona resposta. Sí. Sí? Sí, estàs cansada? Ah, no ho sé. També heu de pensar que l'organització és molt diferent en una tenda. Però Ja. també No hi aprens ha- més. Diguéssim. Aprens a convivir amb... Bueno, això... Bueno, ja ho descobrireu. I amb un nen que no volgués anar de colònies, perquè vosaltres us heu passat molt bé, què li diries? Tu com el convenceries? Fa 6 anys que vas de colònies, Sí. ho has de dominar. Pues jo li diria que és molt divertit i que val la pena perquè 10 dies sense els pares pues, també... i fas nous amics. Veus, I les activitats són molt divertides. Això dels 10 dies sense pares, estic segur que convenceria més d'un i de 2. És un punt important. I dormir amb els amics. Perquè vosaltres heu anat a moltes cases de colònies ja. Sí. Com us agrada que siguin les cases de colònies? Netes, sense aranyes, Amb coixins. sense una porta de sortida al cantó que la llum vagi fent. Però així t'avisa, vas comptant el temps. Sí. Que el menjar estigui bo.
sempre. Que no t'entrin... Que no t'entrin Lagartos. llangardaixos. Que no t'entrin lagartos pel sostre i que quan te despertis te'l trobis. Us heu trobat amb llangardaixos Sí. al vostre llit? L'Antonio. Sí. Això Dels és records. una experiència dels inolvidable. records. Sí. Veus? Us en recordeu els dos i quant temps fa que va passar això? Any passat. No sé. Bueno, sí, ja te'n pots en recordar, ja. Heu anat mai a una casa de colònies amb la qual no hi hagi aigua calenta? Sí. Sí. Que es dutxa bé, que sí? Vamos, A de Can Joval. perles. A Can Joval. Ara Sí. pensa No, a que... part del compte va ser. Veus, de 6 anys, una amb aigua freda. Ara pensa de... No, una no, més d'una, eh? Bueno, però la gran majoria teníeu aigua calenta. Home, una dutxa amb una manguera com... Això sempre és un punt, és vidilla. Això li dona vidilla a les Sí. colònies. Ara pensa que a acampaments pues, te pots oblidar de l'aigua calenta. No en tindrà... Un 75% de campaments no tindràs aigua calenta. Pues veus, dient aquestes coses és com no es convenç a la gent. Sí, però tu t'has de conscienciar. No, perquè quan ets allà, així és una experiència nova. Però això és una experiència nova, no la tindria si no. Així la gent hi va, llavors diu allà, ah, no sabia, però, ah, que guai. I en canvi, si s'ho pensa a casa, fas, oh, jo que estic bé aquí tinc que anar amb aigua freda. Sí, va bé per la circulació, no ho sabies. No. L'aigua freda tota la vida ha anat bé per la circulació. Als rius, hi ha gent que va només al riu amb aigua freda perquè té les cames fotudes. Clar. Sí. Vosaltres heu anat amb rius amb l'esplai? Sí, o que sí? Sí, Us ho passa perfecte per allà, que sí. sí, molt. Les activitats extraordinàries són meravelloses. Super. Super. Va, explica'm una, va, de què vau fer fa poc, l'any passat, fa 2 anys. Passat. No vam anar a cap riu. Bueno, però te dic l'activitat extraordinària, quina vau fer? Quina és? La ginca meguarra. Però això es fa cada any, És això sempre es fa. Vau fer alguna especial? No. Bueno, no passa res. Bueno, sí, el canvi de que a cinquè vam començar la nit de por. La nit de por, sí, és un bon tema a tractar, perquè la nit de por Fa molta agrada por. molt i no tant a d'altres. Que us agrada a d'altres, és Sí. una experiència que està bé. Bueno, el primer allí vam anar junts, Vau anar junts? Però és més... recordes? Sí que vam baixar aquell. Ah, sí, sí. Que sou partidaris de nit de por individualment, en parelles? No, o no, en grup? parelles, en parelles. Ah, Parelles? i en Sou trio, en individualment trio. és- Bueno, jo no hi aniré més perquè em vaig traumar. No, però... Això sempre està bé, és... No, és no està diferent, bé. és Si em vaig traumar, tinc un trauma infantil. Que et vas traumar. Cada dia et despertes pel matí i dius... No, però Aquella nit de por, doncs jo, cada no, nit jo no somiava, puc, cada nit somiava. I vaig agafar febre aquella nit. Vas agafar febre? Sí, Bueno, a que sí, Montse? Bueno. Espero que t'hagis recuperat, que estiguis tranquil, no et preocupis, ho superaràs. I, bueno, alguna activitat més que us, així us entusiasmi i sigui diferent? No. No. Bueno. A veure, què més podríem dir? Algun tema que us preocupe? Per exemple, ara, aquí a l'After Esplai, què us sembla aquest canvi? Que ara sigueu els de 6è de primària i primer de l'ESO? Què us sembla? Que Bé, perquè no hi ha tants petits, no hi ha petits ni grans, ara està millor, també. Està millor. Les activitats estan molt bé, no? Les que Sí. hem fet fins ara. Bueno, moltes gràcies a vosaltres dos. Gràcies per haver vingut. De res. I fins aquí finalitzem el programa. Moltes gràcies per veure'ns i fins aviat.